I bé, continuem també en el programa parlant del fred, perquè ja vos havíem avançat abans que com es poden combatre el fred. Joan Milian. Ai, Belén, el fred. Amb què ens podem ajudar? En què podem? En infusions, però és que tu te'n vas anar als meus terrenos, els pujaven per amunt, te'n vas anar a Ares i te vas gelar com un poll. Però no t'ho pots ni imaginar. Te porto avui totes les solucions per això, perquè aquests dies també per a la veu, sí, per a tot això. Sí, és necessari. Al fred, Belén, al fred infusions. I de fet, què és una infusió? Hi ha un poquet de controvèrsia en el terme d'infusió. Anem a pantalla perquè, mira, Belén. A veure, mira. Què necessitem per a una infusió? Necessitem primer una herba seca, aigua calenta, després parlem si té que estar molt calenta, bullint, i temps, perquè ha d'infusionar, és el que necessitem. I parlant d'infusions, al món, què és el que passa? Mirem el següent grafisme, perquè a l'Argentina, els argentins, home, el mate. L'has provat? Sí, sí. A mi no m'agrada gens. A mi tampoc, però ells estan enganxadíssims. Com el cafè del matí, el mate. Al Japó, el té matxa. Això, jo sóc fan. Tu fan. A mi tampoc m'agrada. A mi m'encanta. Tots els matins té matxa. I a la Xina... Per estar jove tota la vida. Diu-ho. A la Xina altre té el té verd. Té verd. A mi este sí que m'agrada. I a Sud-àfrica, que està molt de moda ara, el rooibos. I a la Comunitat Valenciana, tu què creus? Així que ens agrada. De què som? No tinc ni idea. Ah, sí? La tisona del papaluna, per exemple. Tu sempre tirant per amunt, cap a penyiscola. Tu sempre. De fet, el que ens agrada a la Comunitat Valenciana vos ho presentem a continuació, perquè hem eixit al carrer i això és el que ens han contat que fem a la Comunitat Valenciana. Som més de cafè o d'infusions? Això ens heu dit. ¿Café o infusió, José? Infusión, de infusión. Yo infusión. ¿Y tú? Café. Yo no tomo nada. ¿Eres de Colacao? Sí, me gusta mucho el chocolate. Infusión. Yo de café. Café. ¿Y tú? Infusión. Pues un té negro, un té verde. Menta poleo, manzanilla y tila. En realidad más té que infusión. No me gusta mucho, me gusta más el quemadito y el café. Pues la que prepara mamá de herbes o manzana de vegades. No, una costumbre. Antes tomaba café, tengo la tensión un poco alta y ya, pues, infusiones. Se anomena dormir, es que no sé de qué es. Jengibre, un poco de lima. La manzanilla sí, perquè si em fa mal la panxa i tal, sí que fa efecte, neteja i tal a voltes. Yo la cafetera soy de mañana, 3 cafés y luego ya se acabó el café. Convenció social. Quan vaig en algú i tinc que prendre algo, infusió i ja està. Cafè no m'agrada. No, me lo tomo por hobby, porque me gusta. Pues quan estic mala o estic així tristona, pues de vegades em porta infusions, perquè ella és molt d'infusió i té un muntó. Sí. I pels exàmens bé, aniria ara o no? Sí, para tranquilizarme un poco, no va mal. 43 minuts passen de les 6 de la vesprada, continuem en directe i jo, mira, ja estic així. Ja estàs, jo calentant les meues manetes perquè... Pensava que érem de cafè així, però no, és que som d'infusions, ho hem vist en esta enquesta. Neus Herreras, que coneixes molt bé tot això, avui ens presentes una infusió que dius que és una meravella. Per aquests dies de fred, si és un poquet malets, això ens anirà de meravella. Què ens presentes avui? Mira, us presento una infusió per a tot això dels virus, dels mocos. Com estem ara tots, doncs és perfecta per això. Així que ara parlem. És que més val previndre, no? Sí. Això també és quan ja estàs malalt, també, per expulsar. Per expulsar, molt bé. Anem presentant, no? Perquè tenim uns ingredients que són un poquet peculiars, que anem així un poc del té, del poliol, anem així dels clàssics. Què tenim per així, primer? Així tenim hibisco. Això de la Preisler? La Preisler, exacte. Perquè va bé, no? Clar, porta molta vitamina C. Així que per a cuidar-nos... Què més tenim per així? Este d'ací. Drosera. Drosera, això per aquí. La vols oler? La vull olorar. A veure. Bé, encara no l'he perdut tot, l'olfacte. Estàs gaudint ja. Vols olorar-la, esta? Mira. Oi, sí, boníssim. Perquè seguim per esta. Què més portarà aquesta infusió meravella? Llantén. Llantén, què és això? Jo no ho havia escoltat mai. Llantén és per a expectorar els mocos, per a soltar tot. Què més? Seguim, perquè tenim així la següent. Què tenim per així? L'eríssim. Eríssim, tampoc ho havia escoltat mai en la vida. Saps presentar-nos així unes coses? És per a la gola. Per a la gola, ens va molt bé. Per a la gola, per als que parlen molt. Com vosaltres, doncs mira, perfecte. I seguim. L'últim ingredient que tenim per així... La pulmonària. La pulmonària. El nom ja ho diu. Bueno, Neus,
Conta'm, Açò, què fem? Què hem de ficar de cada cosa? A veure, lo primer, l'aigua. L'aigua? N'hi ha que bullir-la. S'ha de bullir... Anem a fer una amb totes aquestes herbes? Sí, Totes sí. juntetes. Anem ficant, si volem... Sí, molt bé. L'aigua està bullint, no? Perquè em dius, Sí, bullim l'aigua està bullint. Tenim ahir, després parlem de la temperatura, Sí. per què anem ficant? Per exemple, la de la presa, la que m'agrada a mi. Què es fiquen? Així. Vale. A veure, pots ficar-ho amb una cullereta o pots amb la mà, com de tota la vida. Sempre dius que en la mar és la vida. I la pregunta molt important, podem mesclar qualsevol tipus d'herba o no? O no podem anar sumant propietats? A veure, millor mesclar les que tenen les mateixes o paregudes propietats, perquè no té sentit mesclar açò amb diurètiques. Clar, és això, de que si ara es prenen per la nit una diurètica, malament, passarem una mala nit. Mala nit. Seguim, esta. No recordo el nom, què era esta? És impossible recordar-ho. Grosera, per a què valia esta? Grosera. Per expectorar. Molt bé. Molt bé, anem seguint. Esta per ací. I comentant, perquè millor les herbes així en sec a granel o la bolseta, les comercials, què seria millor? A veure, millor a granel, vale? Si vols vaig ficant mentre... Sí, compta'm, per què millor granel? Millor a granel, perquè en la bolseta és el pols i està ja que es pot oxidar, està més manipulat. Efectivament. I a granel ja tens la planta sencera. Clar. Per exemple, en Herbolario Navarro volem sempre demanar ficar bé les herbes a granel i venir-les molt bé. Clar, és que és molt important que el producte arribi amb totes les propietats que li atribuïm, no? Busquem la qualitat. Efectivament. Bé, i ara? Ja ficat el moment de l'aigua? Ara fiquem l'aigua. Que està bullint. Bollint, important, no? Sí, molt calenta. 5 minutets. Molt bé. 5 minutets. Sí. A veure, comencem. Un poquet d'aigua, perquè això sempre és la cosa de si ho fem al microones, millor bollint, com seria millor, la millor forma? Millor així, o en una cacerola. Que acabe de bollir i en aquest moment seria el millor moment per a infusionar les herbes, perquè és la màgia ara, el moment d'infusionar. És la màgia. És que hem d'utilitzar molts aparells, no?, per a fer aquesta infusió, però és que després és que està bona de veres i... Mira, veus? Ara ja tenim l'aigua infusionada. El millor seria deixar-ho 5 minutets. Ara no tenim molt de temps, però podem deixar-ho. 5 minutets que no tenim, perquè quan tindrem esta també podem ficar-li com uns tocs finals. Sí, anem a ficar-hi ara un plus per a la gola, per a quan estem malalts, que és la mel de cúrcuma, per exemple, i l'extracto de propòlic en àcid tomillo. Doncs vinga, 5 minuts no tenim, així que servim-nos d'esta infusió per provar aquesta mescla màgica, meravella per a estos dies. A veure. Segur. Dice que s'aguanta un poquet la meua, i després la prova, que té una pinta boníssima. Moltíssimes gràcies, Neus, per haver-nos acompanyat avui, i gràcies, Joan, com sempre. Nosaltres quedem així, provant la infusió. Ai, guardeu-me-la, que desconec. I d'esta infusió passem ara a parlar d'esmorzars